no ens movem de la coberta, perquè també m'agradaria preguntar-te què hi fan aquestes arengades Això és un, a la subcoberta. això és un casco d'arengades. Mira, tu i jo, que treballem a La Vanguardia, fent tota mena d'articles vinculats amb la cultura, moltes vegades jo quan parlo de llengua, quan haig de parlar de les paraules que han introduït al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, posem per cas, resulta que no saps com ho has d'il·lustrar, això. Quina foto hi poses, no? És, parlar de llengua i posar-hi una imatge és molt difícil, no? I a mi se'm va acudir les arengades perquè jo vinc de família de bacallaners. La meva família eren bacallaners, els meus pares, els meus tiets, els altres tiets, els cosins, és a dir, ara ja no queda ningú, això ha anat desapareixent, però va haver-hi un moment fa 30 o 40 anys que teníem una parada pràcticament a tots els mercats de Barcelona. I jo vaig néixer en aquest ambient i vaig treballar amb els meus pares mentre estudiava, a partir de COU, que ja podia anar a la tarda a fer les classes, doncs al matí anava a ajudar al mercat. I quan vaig començar la carrera anava a les classes a la tarda perquè al matí anava a ajudar al mercat, com era lògic en aquella època, no? I llavors, clar, tu em deies quin és el meu estil. Doncs mira, el meu estil neix d'això, neix al matí d'anar al mercat i de parlar una llengua espontània, de sentir, de parar l'orella, aquella llengua doncs, viva de la gent, del barri, etc. I a la tarda, doncs, la llengua acadèmica, la llengua que jo vaig aprendre a la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona, no?, en aquest cas. És a dir, dues llengües molt diferents i que jo he intentat conjuminar en el meu estil, en la meva manera de fer, en la meva manera d'expressar-se. Aquesta manera, diguem, sempre amb un punt d'humor, amb un punt d'ironia, perquè jo trobo que la llengua acadèmica és una cosa molt densa. I si volem que la llengua arribi a tothom i que tothom se senti còmode, doncs l'hem de fer més popular, no? I això és el que jo busco amb la meva manera de fer, no? Aquesta barreja de la llengua del mercat, de la plaça, dels matins, i de la llengua acadèmica universitària de la tarda.